Aquesta època de l'any, les carxofes ens surten per les orelles. Avui hem vingut amb la iaia Mercè perquè ens ensenyi com conservar-les. Quina recepta farem avui? Mira, farem unes carxofes amb oli, que se conserven molt bé i són molt bones. Vale? Som-hi. I quins ingredients necessitem per fer-ho? Mira, les carxofes, els alls, el llorer, el pebre, el romaní i l'oli. I de material necessitem una fusta, un ganivet, una cullera per treure els pèls de la carxofa, un parell de pots, un per posar les carxofes un cop tallades i l'altre amb les restes, i a dins hi tenim preparada una olla bullint. Em poso els guants perquè no quedin les mans negres, amb les carxofes, que taquen molt, Vale? Posem els guants. Ara ja m'ho poso al revés, no pot ser. Ara sí. Primer de tot traiem les fulles de l'exterior. Et sembla així? Sí. I es veu tendre així. Que maca aquesta. Has vist? El tronc també el podem aprofitar i podem tallar així al voltant i ens quedarem només amb lo del mig. Ja el tallem a part, el guardem i de la carxofa el que farem serà comptar 2 o 3 dits i ens quedem la part de sota. I la tallem en 4. Sí, així. Molt bé. Que maca. I aquí, si tingués pèl, que aquesta no en té, el que fem és amb la cullera o amb el ganivet rascar-lo una mica. I aquí les fiquem aigua amb llimona perquè no quedin així negres, però tot això ara al bullir ho perd. Què fem ara amb això? Ara cap a l'olla. Ho bullir una mica, no gaire. Trencar el bull i prou. I de les fulles I aquestes les fulles, s'aprofiten? no, serà per la bessura. No, cap al compost. O compost, allà em vulguis. Cap al compost tot. Allà em vulguis. Anem cap a l'olla. Anem cap a l'olla, vinga. Tirem tota l'olla. I ara quant de rato hi hauran d'estar les carxofes? 5 minuts, i prou. Vale, Ja per tant, estaran. les escaldem una mica i ja està. Sí, una mica i prou. Que res, que una altra vegada el bull i ja estarà. Vale. Au, va, mira. Ara, les pescarem ara. Vale. Oh, que maques que són. Olé. Ara aquí amb una mica d'oli ja podríem menjar-ne, no? No, aquestes van en conserva totes. Ah, van en conserva, vale. No menjarem pescat. Què fem? Ho deixem refredar i secar una mica, això? Home, no els pots posar al pot així mateix, Això per anar bé en dos puestos hauríem de posar. Altre. Ja li dèiem a la iaia que l'aigua la faríem servir per regar l'hort i ens deia que serveix per una altra cosa. Serveix per beure. És molt bona per beure, aquesta aigua. És molt diurètica. Crec que no pas per regar. I si fixem amb el color, ja ens ha quedat tot l'òxid aquí a l'olla. Veig que maca. Molt bona, aquesta aigua. No veus? Tot i així, si ho volem beure, potser s'hauria de filtrar una miqueta pels pèls aquests que dèiem abans. Bueno, ha de colar una mica. I ara que ja les hem pescat, el que farem serà posar-les en pot. Però abans, un pot el farem amb les espècies i l'altre amb oli prou. Vale. Llavors això, hi fiquem un parell de fulles de llorer sota, un grapadot de pebre, una mica de romaní i xafarem un all per posar-hi. A nivell d'espècies, si en comptes de voler posar aquestes voleu ficar-hi farigola o el que sigui, també se li pot posar. Ara les anem posant al pot. Som-hi. Ara? Va. Ara hi anem a posar-hi l'oli, vale? Som-hi. Som-hi. S'ha d'emplenar, N'hi cap d'oli aquí, Després no llancem pas aquest oli, però... No, Què en fem? serveix per amanir, que és molt bo llavors. Per tant, un cop ens acabem les escarxofes, Acabar les escarxofes i llavors l'oli per amanir, el que sigui. i si volem que se'ns conservi més temps, el que farem serà fer-li un bany maria, que així se'ns conservarà fins i tot anys. Ho tapem, Que maco. ho portem al rebost i xec! Xec. Xec! Xec.